Per mi el desordre, o sigui, simplement una cosa... O sigui, això, per exemple, que jo tinc ara aquí, ja seria desordre, oi? Segons els teus paràmetres? Això no és desordre, no ens avancem, perquè està servint un propòsit, que és el tenir el teu guió aquí. Ara, a mi, jo tinc la cosa com de fer així, saps? Amb els papers. Però clar, tu et va bé potser veure el número de pàgina o el que sigui, per això tens posat així. Però clar, si em preguntes a mi, és que és la meva professió, és la meva passió. I vaig una mica més enllà. O sigui, una tassa que està al costat de l'ordinador i ja t'has acabat el cafè, desordre. Això d'anar al rentaplats o a l'aigüera, ja està, aquí no pinta res. Si tens poca cosa, és més fàcil mantenir-la recollida. O el que tu deies una mica, doncs, tanco l'armari i no es veu, no? I aleshores jo recomano molt que en cas de conflicte de parella tinguem espais separats, si es pot. I el que has de fer és pactar una miqueta. Tinc la roba plegada en vertical, m'hi cap 4 vegades més que penjada, i aleshores em cap hivern i estiu junts. Jo no tinc roba penjada, jo ho tinc tot plegat. Obro el meu calaix i tinc els mitjonets d'estiu així, i els mitjonets gruixudets aquí, a la part de dintre del calaix. Quan ve el fred, que jo faig... Si fes canvi d'armari, per mi el canvi de xip és per la Mercè, més o menys. Ja anem tard nosaltres, no? Jo sí, perquè som molt fredolica. I l'altre canvi d'armari quan és? Quina referència temporal tens? Sant Jordi. Que faig aquest sistema i aleshores tinc els mitjons primets d'estiu aquí davant, i a la segona part del calaix, diguéssim, tinc els gruixuts. I quan ve el fred, faig així i ja està. Aleshores, jo faig una rentadora cada dia, menys el cap de setmana que descanso. I així tinc més sensació de cap de setmana. I quan endreces? Bueno, cada dia, constantment, no? No, ja no endreço. Deixant les coses a lloc, ja no fa falta endreçar. Recullo les joguines del meu fill, recollir sí, està clar. Jo el que recomano, a més que soc molt residu zero, és no compreu res fins que estigui tot organitzat. La qüestió és no què llenço, sinó en què vull viure. Aquesta, per mi, és el canvi de filosofia que ens va presentar la Marie Kondo. Si tu et poses a endreçar sense fer tria, és com si et poses a dinar amb els prats bruts de l'aigüera. Tu toques i dius, m'ultraencanta això, sí o no? Dius, bueno, però per si de cas no és si t'ultraencanta. Si t'ultraencanta, tu notes com una pujada d'energia i ho has d'agafar.